una alquímia màgica que em convertia, sinó davant la pobresa, aigua davant la pols, foc davant el fred, música davant la mort. Ara i aquí fem que la pobra i freda pols de la mort ens faci a tots metalls maleables i que un foc musical d'aigua daurada ens ressusciti el seu esperit en cadascun dels nostres somriures. La vida no és una calculadora, ni la mort un límit d'una funció que tendeix a zero. La vida és una suma i tots podem sumar. A molts de nosaltres ens va ensenyar el Maler. Si sumem el color verd i la nota sol, dona llum. Que ningú pensi que avui el Maler ens està ensenyant a l'estat.